Parlem ara de conservació. Com creiem nosaltres que hem de conservar el pa de pagès català? Perfectament, si l'hem de degustar el mateix dia i creiem que ens l'acabarem tot, que segurament serà així, ens el poden tallar. Però si el que volem és tindre la casa durant uns quants dies i que la conservació sigui millor, l'ideal sempre és comprar-ho amb una sola peça, que no estigui llasquejat, perquè d'aquesta manera el fet que estigui amb tota una sola peça ens ajuda a conservar-lo millor, d'acord? Una altra manera o un altre tip que nosaltres podem donar és, això és una tela de forn, però imaginem-nos que a casa tenim un drap, perfectament el podem embolicar amb un drap i el podem deixar en un lloc que estigui més o menys sec, en un ambient sec, i d'aquesta manera el conservarem millor. Normalment les fleques ens donen una bossa de paper, dintre de la bossa de paper i el drap, i d'aquesta manera ajudarem a que la conservació sigui millor, tenint en compte que nosaltres som costa i vulguis que no estem en un ambient humit, llavors l'hem de protegir d'aquesta humitat. Una manera de fer-ho, amb un drap, amb un paper o amb un drap i paper, que és el que nosaltres normalment aconsellem a fer.